Hola a tots i totes, benvinguts a Icària, a aquest podcast que va començar fa unes setmanes i que aquí seguim, sembla que aguantem. La veritat és que a vegades em plantejo Si s'ha de seguir o no. si hem de seguir o no. No, però jo crec que l'acollida està sent bastant bona. De moment nos ven amigos conocidos i la gent que entra de paso per YouTube, però bueno. Benvinguts avui, una setmana amb moltíssimes novetats. De fet, ha sigut unes setmanes, les últimes, de bojos. O sigui, no ha explotat la Tercera Guerra Mundial. Jordi, com pot ser que tinguis les ulleres tan sumament brutes? Hòstia, és Però bona aquesta. tantíssim... O sigui, quantes cases has pintat avui? Bueno, jo crec que només caminant per la meva ja dona per tenir suficient brutícia. No, home, no. Començarem, Jordi, amb un tema ardo que has proposat i que m'he plantejat. Censurar. Perquè, no, que és els podcasts en català que passen al castellà, si els podcasts en català han de passar al castellà per triomfar o no. No sé de què m'estàs hablando, don Sergi. Però és veritat que, per exemple, des de que fem el podcast, és possible que sí per l'algoritme, però m'estan sortint 50.000 podcasts en català i dic, pot ser que estigui una mica saturat el mercat del podcast en català i no ens haguem adonat compte fins després de començar? Crec que sí. ¿Debemos pasarnos al español, Oh, válgame Dios, no me digas esas cosas. al español No, antiguo de Don Quevedo? don Quevedo, que eres el que et canta una cançó de... Sí, a mi me falta algo. No, a veure, jo... Don Quevedo en la playa. Ah, no, que era Patricio. Bueno, no passa Sí, res. no, a veure, jo crec que sobre aquest tema, ja comencem a saco perquè, hòstia, jo crec que en part, a veure, és que hi ha tanta diferència de parlants entre el català i l'espanyol. O sigui, un parlat per 10 milions, l'altre per no sé quants milers de milions de parlants, que és cert que si fas alguna molt de nínxol, potser en català ho pots patar bastant, però, hòstia, a mi em sap greu dir-ho, però és segur que si ho fas en espanyol és probable que tinguis més. Tot i que, de fet, amb la mateixa pregunta, l'altre dia vaig veure un podcast que entrevistaven al·lèrgiques al pol·len Sí. i explicaven que elles van començar en castellà, que jo no ho sabia, no les escoltava ni sa mare, van passar al català per provar i s'han Claro. fet famoses. Vull dir que hi ha casos Però dels dos casos, no? famoses amb petit comitè, per dir-ho així. Bueno, a veure, sí, no són Britney Spears ni Miley Cyrus. Però és que tampoc no són, jo què sé, Joan Dausà, saps? No, no, però... Hòstia, és veritat que t'ho planteges. Jo m'ho he plantejat, després he tornat a tocar peus a terra i dir, no, no, home, no, Sergi, tio, què dices? Sergi, tio, estàs traint a la teva pàtria, No, Sergi! perquè, clar, no seria coherent, però sí que és veritat que és difícil arribar a la gent i més ara, joder, tu saps, bueno, potser per on tu vius es parla més català, Per on jo vist, no? però, Només es parla el meu pare i jo. bueno, sí, perquè vius al desert del Sàhara, saps? No, però és veritat que, per exemple, de Granollers cap avall, direcció Barcelona, hòstia, la gent principalment parla en castellà i tot i que Vols dir? siguin famílies catalanes, vull dir, Tu creus? no, no, ja t'ho asseguro jo. Jo De també. fet, també em va passar, jo fins que no vaig anar a Vilanova a l'institut, no vaig començar a parlar català. Aquí parlava català amb ma mare i la meva família, perquè aquí tothom parla en castellà, no? Però és cert que, hòstia, es fa complicat compaginar la vida d'aquests dos idiomes, d'aquestes dues llengües, amb tanta diferència. És veritat que també és perquè som gilipolles els catalans. No, és veritat, som Ens subnormals. agrada... Perquè ens Bueno, agrada... no puc dir aquesta paraula perquè és No, com la N-word. però és que- per... No, home, loco, para, home, para. No, No, però ara en sèrio, no, però perquè ens agrada fer... Als catalans ens agrada fer contents als altres. ens agrada sumar derrotes. Sí, sí. I la propera serà la llengua, aquest pas, perquè no la utilitzem perquè som idiotes, i no passa res per dir-ho, som idiotes. Però per adaptació... O sigui, nosaltres som molt de... El català és molt de... Bueno, si et puc ajudar tu, t'ajudo. I ens ajudem fotent-nos una I no ho fem en punyalada... anglès perquè no el sap ningú, perquè no el parlem Perquè l'educació no t'ho i permet, quedem però... pitjor que un de Vic parlant castellà, però la realitat
És que som uns venuts. Totalment, Som uns venuts. totalment. Què va passar amb... Ai, el Barça comença a anar malament i el Girona va de puta mare. Ah, la meitat dels culers se'n van al Girona, El segon equip, el Girona. Ara qui se'n recorda del Girona? Ara qui? Ara què? Ara, ai, jo soc del Girona, jo soc... Ah, som uns venuts, tio. Hòstia, però... Ens agrada estar amb qui guanya. I qui Sí. guanya? Espanya guanya. No, però és veritat que és complicat, perquè al final... a part, s'ha de dir una cosa. Jo he consumit molt contingut. Això, aquí hi ha algú. He consumit. He consumit molt. he No, però consumit. jo he consumit molt contingut de la comunitat hispana, sobretot de petit, a l'Alex V, al Willy Rex, al Rubius, tota aquesta comunitat. I sense voler també consumir gent de fora, Luisito Comunica, tens espuma, eh? No, però també, Gràcies. No, també no. gent de Mèxic, de Colòmbia, d'Argentina. I és cert que la comunitat hispana a internet en general, o sigui, dic hispana perquè, bueno, Entre Sud-amèrica, sí. però és una locura lo unida que està. Fa poc hi havia una confrontació amb França, bueno, fa poc, Sí, potser sí. fa 2 o 3 anys ja, saps? Crec que Però, dos, però... no, però són coses que dius, hòstia, i allà es veia claríssim, o per exemple el Rewind Hispano que fa Alec Molon, no sé si Sí. saps qui és. Hòstia, la comunitat hispana està superunida, però superunida. En canvi, els catalans ens fotem d'hòstia. A més, som poca gent, eh? Ens encanta criticar-nos a nosaltres mateixos. O sigui, mira Sí, sí. mira el Polònia, programa de TV3. Boníssim, boníssim. Què fem? Una molt bona part de la crítica és cap a nosaltres. És una cosa molt bona, que és autocrítica, però, clar, ens deixa oberts a qualsevol cosa i a què? Si tu fos un podcast català i l'altre també, però el teu no m'acaba Sí. d'agradar, jo te'l critico en comptes de dir anem a fer feina junts, nano. No, però és veritat, i és... Jo crec que és un error nostre, És complicat, i no sé com acabarà. O sigui, és probable que quan siguem vells siguem els últims catalanoparlants. Pot passar. Jo crec que tot Pot ser és que no, cíclic. pot ser que sigui al contrari, que es recuperi i xapó, eh? No ho sé, no sé què passarà. Tant de bo no es perdi ja per temes culturals, no? Però Jo crec que és cíclic, tio. O és sigui, complicat. mira el que passava, vull dir, el català ha També estat a és punt cert, d'extingir-se molts cops, però però sempre torna, perquè sempre hi ha És això de, primer fas molta, com es diu això, ensalces molt allò, aleshores arribes als punts de l'independentisme català quan va arribar a que vam declarar realment la puta independència per bueno, la uns vam segons de declarar. merda, però Va durar arribes... el mateix que el coit mig dels catalans. Eh, la cosa és que, i també té el mateix espai, es repeteix cada... Sí, sí, sí. Però és això, o sigui, és com, de cop, arriba molt amunt, molt amunt, molt amunt, baixa moltíssim, però després torna a pujar, i jo crec que amb el català passa el mateix. Saps què salvarà el català? Les IAs. Anda ja, tio, T'ho vés-te'n a la mira, merda. m'explico. Vés-te'n a cagar. M'explico. No, Abans, no, un colló de mico. què fa servir la gent? Que quan tu surts de Catalunya tens dues opcions, o parlar anglès o fer senyes. Quan fas senyes, la gent sempre prova primer amb espanyol, perquè té molts més milions d'habitants, no? I diu, sí, 4 de ESO. I és d'Osona, saps què vull dir? La persona és del Segrià. I ho fem, i jo sóc el primer que quan surt d'aquí parla català amb qui vagi, però de cap en fora, hòstia, ho provo en castellà, perquè és més probable que en un hotel d'Alemanya parlin castellà a català. Si parlessin català, me descojono, també t'ho dic. No, però és veritat. I llavors, jo crec que, per exemple, amb les IAs, hi ha molts mòbils que ja comencen a tindre-ho, Google, Samsung, no sé si iPhone, que amb la IA, bueno, iPhone a Europa no, Traducció perquè l'han automàtica. cagat una miqueta, però que és la traducció simultània. Simultània. Llavors, jo li puc estar parlant en català i si jo vaig a Alemanya es comunicaran en alemany o en japonès, en el que sigui. I llavors, és com que tu podràs parlar català, perquè ja una llengua gran o petit potser dona més igual. Saps què vull dir? No sé si Vale. m'explico. O Però sigui, que això és no et probable porta- que això passi. I això no et porta a pensar que més que això salvar el català, això ens portarà a la catàstrofe lingüística de aquí ni puto Déu parlarà el mateix, ni un sol idioma serà igual
la gent no aprendrà anglès, no aprendrà altres idiomes i anirem a la catàstrofe de la dependència total de les màquines. Esperanto, tio. Jo també espero que no passi, però no. Bueno, i l'interlingua, saps què és? Ei, és Em el va que fa sortir... sortir, el que fa servir tot lo del llatí Sí. i aleshores fa servir com anglès, No, castellà. no, És com un anglès no, esperanto, o sigui, però... tots els de Ah, les no, llengües era llatines sí, és llengües llatines. l'entenem Portuguès en un 80-90% i i ja és llavors, suficient. com lliguem les paraules, sabem del que està parlant i podem respondre. Em sembla una puta xorrada. Però és una locura! És una locura, És però una és locura! una locura que dius, es pot fer ara perquè ens sobra temps. Perquè Sí, que això... puguis parlar amb un romano romanès, clar, un No, romano, un romà d'una de Roma un romano, necessites una màquina de temps primer. Vull dir, no... bueno, a No, Roma es diu, són romanos, no, són romans, no romanos. romans, Algun no, romano et trobaràs a Roma. romaní, No, home, no! Algun romano et trobaràs a Roma. Però no, saps qui m'està recordant això? El tren aquest de dado de dos, dos dados de dos, Dora, dos dados de dos. és No, boníssim, és boníssim. Anem a passar a un altre tema, que ja no, portem... has dit una cosa molt interessant, que és, surts a Alemanya i parles en castellà abans que en català, perquè és molt probable que et trobis un castellà abans que un català. Cago en l'hòstia, quants catalans estan de viatge? O sigui, jo he anat Hòstia, a sí, Canadà, jo he anat a Roma, jo he anat... N'he trobat m'ha catalans passat, m'ha a passat. tot arreu, tio! Mira, aquest estiu estava a Astúries. Vaig anar a una muntanya No és privada... molt lluny, No, tampoc, eh? no és molt lluny, però vaig anar un camí, dic, li dic a la Laura, hòstia, Laura, anem a seguir aquest camí ara que passa zero turístic, enmig d'un carrer de merda, però dic, hòstia, té pinta de pujar i que hi hagi bones vistes. Total, pugem, comença prohibido el paso, zona privada, evidentment què fas? Passes? Zona privada per tu. Clar, clar, vull dir, vale, prohibido el paso, no entenc, soc català. No, però Discúlpeme usted, vam senyorita, però... dir, no hi ha res que impedeixi el pas. A part de la senyal que diu prohibido el paso, no hi ha res que ho impedeixi físicament. Si no hi ha un bulldog que... Era una muntanya d'eucaliptus, vull dir, tampoc... Hòstia puta. I diem, Se t'ha perdut poc. anem a fer-ho. Total, pugem, darrere nostra, oita quines vistes, oita quines... No, home, no. O sigui, estàs al mig del no-res. A Astúries. I apareixen dos catalans. Un altre dia anem a una platja de gossos, estirats, amb la gossa parlant català. I és de davant. Sou de Catalunya, eh? Tio? El tio casat amb una asturiana, però l'asturiana parlava un català puta mare perquè vivien aquí. Què està passant amb els catalans? Estan de viatge tot el puto Una dia. puta plaga. O sigui, jo crec que és gràcies a les rendes... No, era broma, però jo, o sigui, me cago en l'hòstia, tio. Jo també estem... Sort que Espanya ens roba, perquè no ens arriba a robar. No, I tot el dia de festa. I conquistem la resta del planeta a base de És vacances. el dia de festa, aquí semblaríem... amigos, que no diré. No. Vinga, Però, va. però aleshores és com... Jo a català anava a dir. Jo a Canadà, Rocky Mountains, estic però perdut de la mà de Déu, que és com un caminet que a més ja no hi havia ni turistes, no hi havia res. Arribem a una zona que és com una roca que sobresortia i podies veure un llac que és com... té un toc d'argilós, no, aquell era un llac que és com color turquesa, saps? Graciós. Estem allà, hòstia, papa, que guapo, no sé quantos, mira, la meva germana, cridant-la perquè vingui, no sé quantos. Total, que venen uns, cago en Déu, que sou de Catalunya vosaltres. Hòstia, sí, què feu aquí, no sé què. Home, Nah, no només és per l'idioma, és perquè portes una jaqueta que posa quechua. No, és letal. Saps que si saps que si porta algú quechua, és català. És català. És més, de calor només ven a Catalunya. Exacte. És la marca autòctona d'aquí. Catalana, ja està. Vinga, anem a canviar a un temardo. Viatges. No. Errejón, Ajax i Proc. O sigui, això ha esclatat com una puta bomba. Aquestes últimes setmanes, de fet està esclatant lo de Ajax i Proc, però ha sigut un plot twist de la societat espanyola que no m'esperava, t'ho juro. O sigui, jo un dia estic a Twitter, veig un comunicat de Rejón, me'l llegeixo i dic, pobre home,
que el personaje se lo ha comido. I després m'entero de la resta. O sigui, jo vaig Me començar... cago en Que, Déu. i Ja al principi... t'estava a punt de cancel·lar, li vaig donar like... No! Pobre Rejón, el personaje... Ha fet mal a gent, pobret... Bueno, pobret, a veure. Ja no. Abans de saber. Entén-me, Abans de saber dius, ostres, A l'endemà, quin missatge... clar, a l'endemà, mentre esmorzo, poso els matins a TV3, Ets esclata un puto tot. viejo, tio. O sigui, ets un... De debò, Bueno, ets... perquè és l'únic que fan No, és pel que matí. tens 80 anys. Després, O sigui, no, em mentira, parles, les em parles, notícies. no, Les em parles de que notícies. escoltava, de que veies a Willy Rex i et fots als matins. No, però m'ho poso una estona. I Però estàvem no. parlant d'això. I quan em vaig enterar de la història, i després de tot el que ha anat sortint, o sigui, de fet, en aquell moment encara hi havia gent que el defensava. Després es van conèixer més històries i més detalls, no? Però és una locura. O sigui, com aquest home, que semblava un nen innocent de 14 anys, i No de, fets. i de cop No i volta fets. és el fucking, com es digui, de la mansió Playboy, tocant a tot el que es mou. O sigui, però, o sigui, no m'entra al cap. Clar, després diu, no, que el personatge... El personatge una I ho merda. vinculo a Jax i Proc, O sigui, tu com creus que la fama i el poder, perquè al final, tant quan ets un cantant famós o actor o el que sigui, a molts se'ls en va el cap perquè és, o sigui, gestionar la fama i el poder quan molta gent se t'acosta per interès. O sigui, tu com creus que tot això Això, afecta la persona? això ja no O és... si Ja és no la és... persona així i que simplement es desperta. Això ja no és gestionar la fama i el poder, perquè la fama i el poder és... Vale, doncs jo aleshores se'm puja al cap i demano que em portin aigua mineral del manantial de Titcan collida aquesta mateixa tarda. Això és que se't pugi el poder al cap. L'altre és que tu ja tenies una idea de poder i un d'esto que no... O sigui, ja ho portes a dins. Portes l'ensenyança de la... M'acabo de fixar que he estat amagant la llauna tota l'estona i l'acabo d'agafar. Sí, I és possible que es vegi. Potser no, jo crec que Potser sí. no es veu la llauna de Trina. No, és veritat. Bona marca, No vull Trina. fer publicitat. Montornès. I de fet m'he confós i en comptes de mirar la càmera he mirat el foco. Pues mira que és fàcil de confondre. Bé, és igual, coses... Bueno, es pensaran que hi ha una altra càmera. Bueno, és que normalment gravem amb vàries. Que, per cert, dic, el pobre Joan ja no ens acompanyarà, va tindre un greu accident, però bueno, no el trobem tampoc tan a faltar, vull dir, estem fent tràmits per l'herència primer, Sí, perquè va dir que jo vull ens els seus deixava cabells. la seva Play. Jo vull els seus cabells. No, però El Joan algun dia ens acompanyarà. Joan algun dia vindrà, no passa res, Joan, si Algun ens dia. estàs veient. Què ens ha de veure? Si Si potser... ens estàs veient, Escoltant potser sí, perquè corre. ets un desgraciat, Joan. No li diguis això, Joan. Ets un desgraciat. T'estimem, però una mica desgraciat sí que Un ets. fals. Ets un fals. Tio, ens haurem de menjar les coses És broma, sense és tu. broma. Vinga, va, seguim. No, Eh, això és... Joan Errejón, Ajax i Proc. Joan no fotis el Joan aquí, sisplau, pobre Joan, no ha fet res. El que deies això, tio, no és... Al Joan se li ha pujat la fama al cap. Fixa't, sí. 2 capítols i diu, jo sóc una Jo estrella, soc una estrella, ja o no vinc vinc. cobrant o no vinc. Que no cobrem. No, només paguem. El que deies això, tio, o sigui, ha intentat com fer que donar-li com les culpes al personatge, etc, i això és una cosa que portes apresa culturalment. Jo no dic que hagis de ser així. Estic d'acord amb lo del potencial, o sigui, lo de potencial, però no estic d'acord amb que hagis de ser així. I tampoc no estic d'acord amb que si ets així, sempre seràs així. Estic molt d'acord amb la redenció, estic molt d'acord amb aprendre, amb evolucionar i de més. Que maco t'ha quedat, estic molt d'acord amb la redenció, Sí. És Sí, que només dic coses hi ha un maques. bitxo, hi ha un bitxo. Sí, no, més d'un, però bueno. Sí. La cosa és que... Dos fent un podcast, de fet. El que... Xardos, Vinga, va, que ens anem. El que estic... O sigui, el que realment em sap molt de greu d'això, a part de lo lògic que és, vaya fill de puta, haver fet això múltiples cops i amb les edats i de més, o sigui, utilitzar el seu poder, que això sí que és utilitzar el teu poder, em sap molt de greu i em dol moltíssim que remarquin, o sigui, que als partits d'esquerres també hi ha això, però que no facin putes accions amb això. Ja. O sigui, tio, no pots donar un discurs
i no ser fidel al teu discurs. Això hauria hagut de sortir fa molt de temps. La gent es fiaria de l'esquerra aleshores. Si tu promous amb exemple, allò queda. Si tu promous amb paraules, fins que no es veu, no passa res. Aquest patinet elèctric L'ha està de canviar, cardadíssim, l'ha de canviar. O sigui, Hòstia, un dia parlarem dels patinets elèctrics dels quillos que no, perquè estan... aleshores em poso a rebentar aquí. O sigui, em poso violent ja. No, però és això. Em dol molt, a part de la part real, i és el que més em dol, que és tot el mal que ha fet. Tio, puto partit d'esquerres que ara queda malmès a la imatge de l'esquerra perquè una colla de fills de puta no són capaços de ser fidels a als seus ideals. Jo haig de dir, Cau l'hòstia ja, jo haig tio. de dir que... Per què els partits polítics no diuen la veritat? No, però englobant tot, també Ajax i Proc, jo crec que sí que és veritat que a vegades el fet de tindre molt de poder, no només vol dir poder polític, ser Mediàtic, cantant sí. Poder famós i que mediàtic, tinguis poder... tants seguidors, també tens un poder molt important d'influència, del que sigui, no? Jo crec que tindrà molt de poder corrompeix a les persones que no són conscients del poder que tenen. Corrompeix o corromp? Corrompeix, no? Corrucu. No, doncs Corrucucu. jo crec que sí que corrompeix Jo també amagaré la meva llauna, ¿vale? de Fanta, de Fanta de llimona, fet Fanta de aquí llimona, amb aigua de Montornès. I mireu quina espumeta deixa la Fanta de Està llimona, caducada, No cardis. És broma. Ah. Però la merda que menjarem després, sí. No, ara vull... Doncs, no, ara en sèrio, jo crec que sí que corrompeix, però això no et Tu sí que fa... està caducada, sí? No pot ser. Eh, Sí o no? No, 2025, tio. Jo només compro coses que caduquen l'any que ve. Com els torrons. D'aquí 2 anys compraré coses que van caducar l'any passat. No, doncs això. Jo crec que sí, que corrompeix, però crec que això no et fa innocent. Jo crec que amb la carta l'Errejón va ser sincer, però també és com buscar l'excusa perquè el perdonin, saps? Sí. I amb tot el carinyo, però no, o sigui, no va així. I el d'Ajax i Proc si acaba demostrant-se que és cert o no, si s'acaba demostrant que és cert, és molt greu. O sigui, tu t'has enterat de la Això m'he història? enterat menys. Sé que està dins Bueno, del meollo, però... abús de poder del fet d'aquests tan famós per lligar, la xavala pràcticament al límit de la majoria d'edat accepta i ella no s'ho passa bé perquè sent un tros de carn a les relacions sexuals, però després insisteixen i continuen i és una mica turbio. O sigui, però m'entens, no? Això dic per aquí. O per l'Ajax, o pel Proc, o pels dos, perquè tampoc sé Vull dir, diferenciar gaire. no, ho dic perquè si el Però, discurs ve d'una part o de l'altra, a vegades no, això és de la gent que els està acusant, que jo insisteixo, o sigui, lo de Rejón té tota la pinta que ha passat perquè ell mateix ha dimitit i en certa i manera, perquè molta gent dins el partit ho sabia. bueno, i que en certa manera ha confessat que és cert, perquè Sí. en la seva carta entre línies es llegeix que ell marxa perquè ho ha fet. Sí. En aquest cas, Ajax i Proc diuen que no, o l'Ajax, És o que el era Proc, o qui coi siguin, perquè... el Pro, l'X, el A... No, però ara, hòstia, realment, o sigui, aquests són uns casos que han sortit, han anat sortint altres en moments de la història, però quants casos no hi haurà de periodistes famosos, cantants, cineastes... És la merda de... és el masclisme pur i dur Sí. i l'abús de poder. Sí. Però és que Literal. em sento mitjanament incòmode parlant d'això perquè som dos tios... Perquè ho hem fet, perquè des de que... Sí, no, para, estem triomfant amb el podcast... para, no. No, tu, però em sento incòmode perquè no és un tema que hauríem de fer. És broma. Clar que és broma. És evidentment broma. Però no, és un tema que... O sigui, igual que tot això del masclisme, som dos tios donant una opinió d'una cosa que ni tan sols sabem com m'ha passat ni res. No, però... Ens sembla malament? Sí, estem en contra, sí, però és que no, jo no sé què ha passat en cap dels casos. Caso cerrado. Ui, Ui, caso cerrado.
M'emociono, tu. Jo, Ha, ha, ha. És que no no, s'escolta quan cridem... millor, tio, que no ens escoltin riure. És Que no ens raro. escoltin. No, tio, que no ens escoltin. Fas Si un, ja ho fan, fas si un ja ho fan. podcast que no ens escoltin, Que no, tio. no, És que... no fa falta que Si ens això és escoltin. excusa per quedar. Què guanyes en que t'escoltin? Jo no guanyo res. Ja està, jo menys. Ja, imagina't, a YouTube per monetitzar necessites 3.000 hores de reproducció. 3.000 hores! Estamos 3.000 locos. hores? Què dius? T'ho juro. Tu saps què són 3.000 hores? No sé comptar. Són entre Sona 2.999... a 3 podcasts, no? 3.000 hores em sembla una locura com per monetitzar. Penja És molt. penja vídeos de 10 hores buits. Hòstia, I... clar, ara entenc aquests canals. No havia... Ah! 24 10 horas de sonido negro o blanco. Com era? Negro no, sonido blanco. Sonido blanco. Sonido negro és super... Sí, és És un estrident. desguace. És tirar claus a una trituradora. Sonido negro. No, home, no. Però, bueno, sí, tens raó. Som dos tios blancs parlant d'això. També crec que podem opinar. Podem opinar i podem parlar-ho, però... També és veritat que aquí el tema és com l'últim podcast, no? Que parlàvem de la indústria de la música. No és tant parlar del cas concret, perquè el cas concret, vull dir, obres la tele quan passa i tots els putos canals estan parlant d'això totes les hores i dius, no cal tornar a parlar d'això, no? També s'ha de dir que el d'Ajax i Proc està patant ara mateix i no sé on arribarà, Però ja va però, sortir algú d'ells, eh? bueno, és que... Fa temps va sortir algú d'ells. A veure, Hermanites de la Caridad no han sigut mai. Mai. O sigui, no ens enganyem. Abans de ser No tenien aquesta cantants, imatge, ni molt menys. Així com Vull dir- l'Errejón volia mantenir aquesta imatge, voluntaris ells de no. Càritas no tenen... No, de Càritas ni de Càritas. O sigui, són més voluntaris del capitalisme que Ui, ui, Bueno. ui. Ui, ui, ui. tenen els seus discursitos, vale. Però no, els veies i no deies. Jordi Cao de Venós. Què opines d'aquest home? Res, perquè no, o sigui, Saps qui és Cao de Venós? no. Vale, anem a parlar d'aquest home. Estic convençut de que hi ha gent que ens mira que sí que sap qui és. Cao de Venós és un jambo de Tarragona. És un home, 40 i pico anys. Jo sóc molt fan, de Cao de Venós. Un tio que ve de l'aristocràcia espanyola. Els seus avis Comença a caure malament, ja. tenien algo d'aristocràcia relacionada amb el franquisme i no sé què Algo històries, d'aristocràcia. però ell era hipercomunista. Llavors ell va renegar de la seva família, tot això ho explica ell, I, total, que ell era supercomunista, tan comunista que volia viure comunista. I quan ell era petit, doncs, no sé si va ser quan va caure la Unió Soviètica o jo què sé. Total, que és puto diplomàtic de Corea del Nord. T'ho juro. Què dius? O sigui, és el representant de Corea del Nord. Què dius? T'ho juro. En quin moment... Jo sóc superfan. T'he dit algun cop que vull viatjar a Corea del Nord? Sí, em sembla una bogeria com una casa gran. M'encanta Corea del Nord. Soc gran demòcrata, però... Soc gran demòcrata perquè no puc ser de Corea del Nord. perquè no he nascut perquè a Corea la no em Buena. deixen. O sigui, però, si jo pogués estar a Corea del Nord, no seria... Jo, Oh, vaya jardín m'estic fotent. que funin a Esquerra Republicana. Jo prefereixo... No, te fots un pitido aquí, tio. No, però... No, nois, no el no, però voteu. ara No el voteu perquè No, ja veieu on vol No, arribar. però a mi aquest tio em sembla molt coherent. O sigui, dintre de la locura, perquè Corea del Nord em sembla, a veure, entre cometes, com camions de grans, em sembla una meravella. I m'explico. Que un país que abans estava unificat amb un altre es separa. Els seus aliats són els soviètics. Cau tot els països comunistes del món. Xina, governat pel Partit Comunista, però més capitalista que... Obre tothom. el mercat, sí. Cuba, más de lo mismo. La Unió Soviètica no existeix. Jo considero que l'únic país comunista que queda és Corea del Nord. Però és una bombolla enmig del món on la gent, a veure, molta llibertat no tenen, per no dir. Veig que ho has vist És tu. que no Veig diré que tu molt sol... fort, no sé que m'exploti el Xiaomi. No, però
no? Sense internet, tot passa pel govern, el culto al líder suprem. O sigui, em sembla com una pel·lícula. Literalment pensen que l'avi del Kim Jong-un va néixer d'un volcà. Jo no vull riure'm de Corea del Nord. Primer, perquè vull anar i no vull que quan vagi desaparegui, em desintegri. No, se suicidó con 80 puñaladas por la espalda. No, i a part, perquè t'ho juro que algun dia m'agradaria entrevistar o parlar amb l'Alejandro Caude Venós. O sigui, és un tio que em cau molt bé. O sigui, ho dic en sèrio, eh? Això ho puc respectar. Però anar a Corea del Nord és l'apogeu del dictatorisme. O sigui... Sí, però també et dic que al final nosaltres som un país aliat dels Estats Units i, sincerament, la premsa no és lliure i ja... Vull dir, aquí ens arriba el que ens arriba. Vale. Igual que Xina són malos malíssimos, Rússia malos malíssimos i Corea del Nord malos malíssimos, i en canvi Corea del Sur és fantàstica quan es suïciden no sé quantes mil persones cada dia, i d'això no es diu res perquè són boníssimos. Mira, han hecho com es deia la sèrie aquesta, El juego del calamar, ¿no? Y hoy son buenísimos. Mira qué graciosos los coreanos. Home, hi haurà de tot. Jo quan vull anar justament per veure això. El juego del calamar. Sí. El faràs tu, participaràs tu. Si te mueves te disparo. No, però... Hòstia, tinc molta curiositat perquè... Hòstia, és un país tan hermètic que no sé què creure'm. I alhora, a veure, és un país molt controlat per l'Estat. O sigui, això no tinc cap mena de dubte. Camps de reeducació. Taques negres a l'historial sempre n'hi ha. No es pot ser perfecte. Pot ser perfecte. A veure, que durant la pandèmia mataves a tothom que tenia Covid. Què fas? Què has de fer? També et dic que Espanya té CIES. Saps què vull dir? Foten els negres allà dins i... Delito, ser negro. Bueno, mala sort, xaval. Vull dir... I això li diem democràcia. Saps què vull dir? Que aquí ens estem adonant que Espanya no és un país democràtic? No, jo no he dit això, mai. Mai, jamás. Jamás. No, però... Jamás tampoc és un... Oi. No, però... Ara, en sèrio, m'hem cridat molt... Ho sé, molt la curiositat. Hem tingut aquesta conversa en el grau superior algun cop i sempre És més, saps la típica pregunta de si poguessis entrevistar algú, qui seria? Tu, t'ho pregunto. M'ho estàs preguntant a mi? L'únic nom que se'm ve al cap ara és Louis Armstrong. Luis, has dit? Però Luis, d'Albacete. Però, cabron, qui et penses que estic parlant jo? No, sí, sé de qui estàs parlant. De qui? De l'Armstrong. S'orquestrina, Sí, no? Faríem aquí. Cabron. No, sí. No estic parlant de Neil Armstrong. Qui és cada un dels dos? Qui és un i qui és l'altre, va? He tingut una confusió molt forta. Qui és? Explica-m'ho tu. Hòstia. Tenim Louis Armstrong. M'he donat compte, necessito vacances. I Neil Armstrong. No, sí. Un català de vacances més no, Neil Armstrong és qui va trepitjar primer la lluna. Sí, això sé. No, sí, hi ha un cont i Louis Armstrong. Sona boig. De Morriña del Norte. Era el seu germà que anava amb ell, però no, ningú li va fer cas. Em pensava que era com els germans Maragall. Que estava... Que se'l van portar a la nau. Vinga, que anem a... És com el... He aconseguit un viatge. Anem de viatge, ens n'anem de vacances. Això és com els germans Maragall. El president era el Pasqual i el seu germà era el Samadreta. Pues lo mismo. Anem de vacances. Els germans Armstrong. Anem de vacances a un lloc. Et porten a la lluna. Pau, Déu, quines vistes. Forts, Armstrong, No, però explica ja. Portem mitja hora per parlar del senyor Lluís. El Lluís Armstrong, el Lluís molt fort, és el cantant de... Joder, tio, és trompetista, cantant, que té la cançó de... És que té moltes cançons.
Sunshine... Oh, no me'n Sí, recordo sí, sí, dels sí, noms. ja sé qui Però dius. és el trompetista, és negre, és... Ah, doncs no sé qui dius. Era molt blanc, tio. Sí, m'agrada que tu em parles de... Saps el que ha passat amb Ajax i Prox? Impossible No que sé... l'hagi tornat a creuar amb l'Armstrong astronauta. Perquè jo me l'he imaginat amb una guitarra a l'espai. És rotllo... la, Bueno, hi ha un vídeo d'un astronauta a l'espai. Bueno, hi ha molts vídeos d'astronauta a l'espai. sí, Per què estriu, ara... en sèrio, eh? No, Això no, és no, no. la sobredosi El de millor és cafeïna que que m'he fotut sembla, avui. sembla que estiguis a un pas del negacionisme de l'arribada de l'home a la lluna. No, és que hi ha un Que no, vídeo... no ha Hi ha un... arribat. No ha arribat a la lluna, si no, perquè no vuelven. No, home, no. No, home, no. Aquí Però terraplanistes. o sigui... En el meu grup de Telegram de La Verdad, el gran despertar. Bueno, Hòstia. respon a la pregunta. Si poguessis Si pogués entrevistar algú, entrevistar algú, a qui entrevistaria? Jo crec que ara mateix, si pogués entrevistar algú, seria algú del d'esto català, o sigui, de la xauxa catalana, anava a dir, del, del Peret. mainstream català, saps? I agafaria i posaria, jo què sé, Ui, no tinc mocadors. jo sí, Ui, ui, ui. Ui, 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 em sento despullat. si no t'has de cagar a sobre, Bueno, si comes bondat, durum... cagues blandum. No, doncs Jo què jo... sé, ara que amputades. Ara Hòstia, que amputades molen molt, aquestes noies. m'estan caient molt bé, tio. O sigui, trobo que Hòstia, s'escolta pel crec que meu. s'escolta pel teu, eh? Sí, Apaguem sí, sí. los dos en un podcast que s'emetrà per Spotify. No, ja està. A partir d'aquí, mocos. Mocos, en la cadena SER. Jo saps aquí... Ah, bueno, acaben Mocs camputades, que verds. són unes tres noies molt gracioses. En veritat són més, però ara mateix només són 3. O sigui, Jo van conec començar tres, a mi... No, són 14, bueno, molt bé. Són... personalitat múltiple. No, no van començar sent més, però són com unes noies catalanes que viuen juntes. Que Si són catalanes és... ja no m'agraden, jo em pensava que eren de fora. Et fots, tio. Jo, si no és catalana, jo no el miro. No, jo Jo em a la pensava que terra. eren de Roma, com els calamars. Venint cap, venint cap aquí, ho dic jo, venint cap aquí escoltant Nadie sabe nada. Que són catalans. Parlen castellà, però són catalans. Bueno, catalans. Reus i de... Eh, Català no és qui perdona? viu a Catalunya, eh? No, català és qui se sent, no? No, és broma, sí. La cosa A, és a que més, m'agraden molt. Tant aquestes l'Andreu, ties... tant l'Andreu com Alberto, o sigui... I jo que volia parlar de camputades, me cago en Déu. Parlem de camputades. Andreu, Alberto, un saludo. Ei, Una salutació, clar, sou catalans, no? molt bones. Això sí, parlen el català. Sí que parlen. Bueno, Si l'Andreu avui ara en té... dia es desaprèn tot molt L'Andreu ara té fàcil. el programa de Ja ho TV3. sé, ja ho sé. Alberto el Parlament. Vosaltres mateixos. Jo el miro. No, no, jo no faig res. Jo no, No, jo el miro, en sèrio, m'agrada molt. no, jo no miro, veig clips. O sigui, jo miro... O sigui, no tinc tant de temps com per mirar. Vinga, camputades. Cau en Déu, que amputada. Que amputades, tio, les vaig descobrir per al tren que feien de ponerle nombres catalanes a vuestras hijas, versión en Sí. español, no sé cuántos, y le diuen merdes de... Gonorrea. Sí, no, cago en los padre. Es igual que Carlos Pedro y significa que tendrás suerte. Les vaig conèixer per aquest trens que Sí. fan i per al de... És un tren que m'agrada moltíssim i l'hauríem de jugar sincerament més, és el de... És un 10, però es talla les ungles a sobre el llit. Saps? Un 12. A mi m'agrada dormir amb... Efecto crocante. A mi m'agrada dormir i sentir-me com un fakir d'aquest. Jo si no em desperto amb la possibilitat de que m'hagi entrat una ungla a l'ull, jo no... No, perquè després somies, jo què sé, que estàs allà a Petra dormint a un forat d'aquells. M'encanta el patrimoni, en sèrio. I aquestes és com... Em semblen, no sé, em sembla que sent molt originals i sent molt... O sigui, són les persones que fan del mainstream català com divertit i no dens. I a sobre polititzat, però no
carca, saps? Bueno, jo no crec que Està polititzat en el sentit de que Bueno, bueno, a tot li diem política avui, eh? no, tio, el fan en català, esborren aquesta Si part, el fan en estan, català ja sí, clar, home, evidentment. Si però, no, qui parla català a Catalunya no, avui en però, dia? els polítics, Els polítics. i ja està, Ja no. està. I ja els hi està començant a costar, Saps ja, a qui entrevistaria jo ara mateix? és que no t'interessa el meu, no? És Sí, broma, és broma, és broma, és sí. broma. Ja està, Camp Putades. El meu punt és Camp Putades. Em cauen molt bé les tres, perquè són les que Mira, surten més ara. ara mateix entrevistaria 5 persones. A mi i qui més? El José Elías, No l'amo digues. de la Sirena, Ah, sí, Audaç... ja sé qui és. Hòstia, em surten molts clips. No creus que Em cau bé, té tio. com una propaganda molt bruta Sí, aquest senyor a em cau nivell de bé. finances? Em cau bé. No sé. És com, dic, A vaya Hitler... tros de capitalista, però, bueno, sent el gran mil·lenari, sent el gran Per mil·lenari de això, Hitler, per preguntar-li com va la festa. que com va ser un mil·lenari com, com es diu, tio, la muntanya, Doncs com Montserrat, l'abadia, no? de Montserrat. Clar, l'abadia, La el vols temple... entrevistar? No, jo vull entrevistar. Si pogués, eh? José El Elías, monestir, no? José Elías, Hitler, Alejandro Codebenós, aquest és el més probable que acabi entrevistant algun dia. Sí, Més que res, perquè Hitler, està viu i viu a Tarragona. Això sí no l'han detingut, però bueno, Hitler ho tens poques probabilitats, realment. sí. A Kim Il... No, a Kim Jong-un. Anava a dir Kim Il-sung, però no, millor Kim... Bueno, els dos, si pogués. Qui és Kim Il-sung? El El seu seu pare o pare, el no? seu avi. Però el seu pare no està mort, ja. És Kim Jong-un, Ah, Kim no, clar, si Il-sung... vols... És veritat, no. M'estava posant com a la part de realitat, però total, vols entrevistar Hitler, que també està mort, o no. No, però Potser jo està a Argentina. entrevistaria i Jong-un. Xi Jinping, Me cago en la puta, tio. el president de Un Xina. català. Sí, Xi Jinping pràcticament és català, eh? Tu l'has vist? Té una cara de la Garrotxa. Ni que ni un català, cabron. No, No, a la merda. no perquè és que en realitat a qualsevol català és tan probable que te'l creuis. Si jo m'he creuat amb Quim Torra a la fira del bolet de no sé on, de Cardona, un Vale, any. però crec que Quim Torra no és com el top català, eh? No, però és molt graciós, menjar Ah, botifarres i i Frankfurt ratafia. i ratafia. Crec que és més difícil trobar-se a Joel Joan. Hòstia, Joel Joan... És que amb Joel Joan em passa una cosa, que és l'època de Plats Bruts, m'encanta. Ja no més. Ara, com a actor, em segueix agradant, però com a persona, crec que el Deplorable. personatge s'ha menjat a la persona. Aquest sí. Però molt. Aquest O sí. sigui, si els altres han anat tocant culs, aquest jo no sé què fa. Ah, Però O sigui, aquest, el personatge se'l va menjar amb molt ja jove, maleït. O molt sigui, jove. ja molt També jove. és veritat que la vida ha sigut molt injusta amb ell. Ah, Cardis. No, home, no. La vida ha sigut molt injusta amb ell. Ell en el llàtic. Què passa? No, però jo crec que sí, Festa, nanos! perquè, per exemple, ell va començar molt jove, on va rebentar-ho amb Plats Bruts, amb el Jordi Sánchez. Sí. El Jordi Sánchez ha fet pel·lícules per tot Espanya i a ell, fins i tot l'Acadèmia Catalana del Cinema, Ja tancat. aparta bastant, saps? I és com... I tu per què creus que ho fan? No ho sé, perquè és un ésser de llum. Sí, un ésser de O llum. sigui, està De llum dins la Mahatma Gandhi, Saps que Mahatma Gandhi dormia... Juan Pablo II, Joan, Clar, i Kim, Felipe, i Kim Felipe, Il-sung. I Kim Felipe Il-sung. VI. Hashtag el pacifista. No va fer Saps res, saps que Mahatma Gandhi té una frase que diu per poder combatre el pecat has de poder lluitar amb ell. Feia servir aquesta frase per justificar que dormia amb nenes petites i nens petits perquè li atreien i és com, dormo amb ells per poder-me fer fort a no cometre el delicte. Impossible. Impossible. Aquí ho deixo. Jo crec que els últims Nobels de la Pau, No, diguéssim, els últims Nobels, vull dir, Gandhi, tots són una colla de fills de puta no sé amagats. què em passa avui. O sigui, perdoneu. O sigui, ja ho dic ara, us parlo directament a vosaltres. No sé què em passa avui. Que s'està cagant a sobre, passa. No, ara, en sèrio, no sé què em passa avui. Estic fatal. Que no saps qui és Però Gandhi, tampoc. l'he És el confós una primer altra home que va vegada. trepitjar la lluna.
Ara sí que... Ara sí que li poso Ara cara. tot em quadra. Ara li poso cara. No, però és que no hi ha una història fa poc que va sortir un vídeo viral d'un del Tíbet que feia petons a la boca a nens. Sí. Ves un Gandhi. Sí, és que Dit així. el Dit Gandhi així. de Barcelona, tu. Hòstia. És... No. Tu. És veritat que no sonen els xulets. No, però... Sí. Sí que hi ha com Però aquesta part. com es diu? La figura aquesta, Shaolin, no? No, No passa res, no passa és res. com Sí. el papa dels budistes. No, o dels... Ja us ho he dit, que estic molt malament avui, us ho No, juro. no és Buda, és el papa dels budistes. Vols arribar al Nirvana És com, o al Vaticano? és com el líder de... No? O dels hindús. No, dels hindús no. No tenen líder. És Buda, o Bueno, sigui, però entenc, com es diu aquella persona? Buda. No, el que feia petons a la boca als nens, que es va fer viral. Però aquell no és el líder de res. Aquell és un Un mestre... capellà d'allà. I és que, Aquell és un avi qualsevol que el van agafar. no, però era... Com es diu? O sigui, em sé la història, però no em surt el nom. En aquesta religió, Gurú. allà al Tíbet, Té un gurú. no, quan són nens, trien a qui serà el líder. Aquí li donen petons, I, no? no, Trien a quin avi li han de donar un el petó. que té un masmil d'aura budista, l'agafen i li donen un entrenament molt, molt diferent a la resta de nens perquè aquell serà el proper líder. Però no em surt el nom. Crec que sé què vols M'entens o dir. no? Sí, però... Que això és real, o sigui, no m'ho estic fatal avui, però això ho estic dient bé. Crec. Sí, algú... Sí. No, això ho fan també amb les deeses. No ho faig per faltar el respecte a ningú, és que de debò que... Sí, això també ho fan amb les deeses. Les nenes petites de la Índia que consideren Ui, que són... ja, però jo és returbio. Si això és turbio, Allò és un altre ui, nivell. ui. A la Índia, o sigui, parlem de la Índia, És que la tanquen és... tota la seva vida en una habitació on no pot interactuar amb altra gent més que per donar... Que és com... Per què vas a una Que nena jo de no 5 parlem de la anys? Índia perquè aquí sí que me cancelen de verdad. No, home, no, tampoc no és... Em va No, molar molt que volguessin... Em va molar moltíssim que volguessin mira, recuperar el seu nom antic. la Índia, Em va fer molta gràcia. la Índia és un país que em xoca tant. O sigui, és un país enorme. De fet, jo crec que infravalorem a la Índia en tamany, però la Índia, hòstia, tots tenim al cap que la Xina és enorme, que hi ha molts milions de persones. És... El que És és molt gran, gran la Índia. el que és gran de la Índia és la capacitat de gent, o sigui, no la capacitat, no el terreno, No, sinó bueno, que hi ha molta gent vivint en un També mateix... és molt gran la És on, Índia. és on hi ha més ràtio de persones vivint per metre També, quadrat. Vull dir, té una població brutal. Però la Índia em sorprèn perquè tens... O sigui, és lo típic que tu mires el consell d'administració de qualsevol macroempresa, Microsoft, tal, i tens indis, perquè són els millors del món, sobretot en tecnologia, són uns cracs. Indis o índios? Joder, no fotem ara. Si No, és broma. està tota la vida equivocat o m'estàs prenent el pèl? T'estic prenent el pèl. Doncs, que estic Però sí, malament avui, eh? o sigui, indi és igual que si dius musulmans. És la religió. Mano, Si no m'equivoco, això potser estic jo equivocat. tothom m'entén. Tothom m'entén. Doncs Estarà a la Índia dient, els millors, què dice són com què els dice? millors en moltes coses, tenen indústries molt punteres i alhora després mires vídeos de com treballen i dius, però què és això? O fins i tot la Has vist els que agafen el menjar Sí. i te'l foten a la paella? Quin així, fàstic, que té com tio. els dits Sí, ja, sí. té els dits que són 10 cops el seu dit real. I el que fa empanades amb el sobaco? Perquè tu penses, quan se'n van a dormir, es renten la mà. O sigui, tu creus que dormen ja com amb el No, xurro? perquè això és com la carn que posa macerada, no sé. És que jo crec que van a dormir amb el xurro i després pel matí fan una mica de rotllo, agafen una mica No, els primer, però- i tu has de ser a primera hora del matí per agafar el bo, el que ha tingut com la que empape la noche, No, però saps? ara en sèrio, és una locura, o sigui, però fins i tot d'empreses, o sigui, a més, és com Sí. aquella zona de Índia, Bangladesh, Pensava que anaves a Pakistan... dir Inditex i dic, No, però també és com... està... És el triángulo de les Bermudes
de la seguretat De les industrial. Bermudes, mai millor dit. Hòstia, no. Hòstia, aquí... El triángulo de las Bermudas, las pelotas, las camisetas. No, a veure, a mi em sap molt greu i a més el que li diuen el cuerno de la Índia, la part més baixa, que són els més pobres, jo conec una de les monges. És que hi ha plot twist aquí, eh? No, i veig que estàs anant... Una de les monges que... Jo anava a una guarderia de monges, a les quals vaig seguir veient després de la guarderia perquè ens veiem amics. Estic explicant moltes coses de mi vida. Anaves a missa, mamón. Sí. Hòstia, quin sí més trist. No, perquè el que vull explicar, vale? Elles després van marxar, hi havia una que era de la Índia i va fer molt vincle amb la gent de la parròquia i parlàvem, o sigui, el com es viu a la Índia, les violacions que hi han dels homes a nenes petites de la Índia, sobretot el que diuen el cuerno de la Índia, que és... o sigui, tenim públic aquí, eh? No, per exemple, ella explicava, allà les cases normalment no tenen lavabo i els lavabos són a Una fora latrina. una barraca Sí. amb un forat de terra que és el lavabo. Quan tu de nit pues, tens ganes d'anar, a les nenes les violen. Tal qual, eh? I t'ho expliquen així. I ens demanaven diners per construir un lavabo dins de la casa més ben fet, d'obra, per no haver de sortir fora i que les violessin. O sigui, a mi em sembla d'una duresa tan gran, d'un país tan gran que podria desenvolupar-se tant, perquè la Índia, o sigui, no fotem, té indústria, té talent, però crec que l'estan desaprofitant tantíssim No crec que sigui que l'estan desaprofitant. No sé si que potser és a recordes... nivell cultural, no ho sé, perquè No, de la no. Índia no sóc expert. No sé si recordes el documental que ens van posar a classe sobre el tema del coltan. Mm. En allà hi ha una part que és que és el que explicava, que deia qui són els majors compradors de tot això? És Xina, etc. Però a més, tota la indústria d'allà, que és la màxima indústria, forma part de països estrangers, països occidentals barra orientals, posant Xina dins el mapa, són de països d'aquests que no només paguen per al producte que tenen, paguen molt per sota del preu, no només paguen pel producte que tenen, sinó que tenen tota la màfia, tenen tot l'exèrcit, tenen tot això comprat d'allà. Aleshores, el fet de que no evolucionin és la merda aquesta de tu ets qui tens més coses, vaig a mantenir-te baix de tot perquè per collons m'ho hagis de vendre a mi. Però sorprèn, em sorprèn molt. I no Sí, sé... perquè a més penses molt i dius, tio, en ple segle XXI, de t'has debò no fixat pots, de lo debò no pots seriós girar que la estem tortilla. parlant de la Índia? I tot això ve del papa del Tibet? Papa del Tibet. I dels petons a la boca dels nens. És que, sí, una de les idees principals per fer aquest podcast és És això, se'ns en va la puta això, flapa és parlant l'oi. i no I a arribem més, a... ja et dic que avui estic fatal, o sigui, avui... No, sí, ja he vist que està una mica tacat de negre ja Avui, el seient. no, avui Tu saps que se'n acabo... descoloreixen aquestes sabates? Tu creus? A veure, anem a posar-nos seriosos perquè és que en un podcast que s'escolta a Spotify i a YouTube hem de parlar de les teves sabates que es descoloreixen. És que tu, saps que ha plogut molt aquests dies? Bueno, sí. Per la Dana i tot això. Bueno, i plourà més. Bueno, vale, doncs saps que Possiblement, quan esteu escoltant això, plogui? s'està inundant Catalunya. Home, no. Ja s'ha dit de Sí, Catalunya. ve una altra Si té dana. unes Clar, fugues... és que això ho estem gravant diumenge, Clar, ve no, una no altra diguis el dana. dia, no digues diumenge, És un perquè... fals directe. Clar. Ficarem un rellotge aquí. Però tu digues diumenge, perquè no hi ha diumenges en tot el planeta, que si ho escolten d'aquí un mes, diumenge pot No, ser... no en el calendari, en el planeta. Vale, Molts diumenges. vale. Home, És que jo tenia un... diumenge d'aquí jo no és tinc el un mateix que diumenge de Jo tinc un Xina. rebesoncle que es deia Domingo, Clar, que és diumenge. No, clar. En Domínguez és el mateix. Doncs sí. Però Que la no cosa... sé, d'on ha vingut tot? Ah, sí, de qui Papa. entrevistaries, tio? Jo, que amb putades me cago en Déu. Que Ja t'ho he dit. Que tu no entrevistaries a ni un maleït català, nano. I tot gent I que ha tot gent fet- mig morta. que ha matat molta gent, I tio. clar, tio, o sigui, però quina... Em deixa molt mal lloc a mi que tu vulguis entrevistar molta gent que sigui genocida i només em puguis convidar a mi. Com el genocida més petit que et Alessandro trobes. Caudevenos no, és bon tio. Ah, l'únic. La busca la Interpol, però és bon tio. L'únic. Vale, veig bé, això. Bueno, és que el busca la Interpol, no és broma. També és veritat que és el que et dic, o sigui,
Siguem realistes, o sigui, mig planeta està en conflicte amb l'altra meitat. És així, Crec que ja i... no són ni meitats. És una octava part No, d'estar en conflicte però amb és dos veritat. que... Llavors, Alejandro Cadavenos, per molta gent, és un sonat molt dolent, i per molta altra no. Per mi em sembla un tio molt interessant, però molt. És que no el conec i T'ho recomano. Escolta, l'han entrevistat a La Resistència i altres llocs, i la veritat és que és molt interessant. és que m'agrada una I és mica... molt catxondo, fa bromes també de Corea del Nord. Vale, si han anat a la resistència, Corea la buena... Ja és... No, no, era en sèrio. I, hòstia, com si pogués entrevistar-lo, l'entrevistaria. I me n'aniria amb ell a Corea del Nord després. Com embajador de... T'imagines? Un dia et veig a puto Corea del Nord. Si no et veig en 3 setmanes, ja sé què ha passat. I aparec aquí amb un traje militar, un barret, parlant un coreà de puta mare. No, amb la IA. Català jo, traduït A Corea en del Nord. coreà. Bueno, és coreà a seques. Corea del Nord. Perquè té un accent diferent, saps? Però és una locura, tio. Jo m'agradaria molt anar, la veritat. És com la rivalitat entre Montornès i Montmeló, També t'agradaria anar a Granollers i Montmeló. Mollet. És T'agradaria... la típica rivalitat amb Barcelona i Madrid. Granollers i Mollet? Corea del Nord, Corea del Sud. És la mateix, és Granollers, igual. Granollers i Mollet jo no l'entenc. Bueno, perquè Mollet són una mica... Molls. Bueno, deixem-los pobres. O sigui, Ah, no et vols... prou No. problemes tenen en ser de Mollet que ara vinguem a dir-los a destapar les vergonyes. O Vull sigui, dir, jo l'únic que... és broma, eh? El que em sembla Tots molt els de fort... Mollet que ens escolteu, que em consta que sou 3/4 de tota la població. Que parlen català, vols dir? Dos. Dos, els únics dos que parlen català de Mollet. Els dos que conec. La cosa és que Mollet, jo ara trobo que va voler fer-li molta la competència a Granollers en tema festes. Bueno, Va dir la puta merda, el músic en viu de Granollers era l'hòstia i ara se l'està encarregant com una mala cosa. O sigui, ara és pura púrria en el músic en viu en general perquè s'ha encarregat al ja. nivell que tenia i Mollet, en canvi, va començar a fer un festival de música que van portar la Dilla Russa, van portar... O sigui, van portar Van portar ensaladilla russa, pues jo hagués anat. Home, així sí, joder. Així sí, hombre. Això ja no es fan festivals com els d'abans. Amb I Montmeló, l'ensaladilla... que ha fet un festival de grups de versions. Què? Sí, és com, no tens diners per pagar els catxers, pues fas un festival de grup de versions. Versió de l'Oreja de Van Gogh, versió de qui més? Qui més hi havia? Freddie Mercury, Queen, saps? Bueno, sí, Queen, però Rolling Stones, sí, o sigui, rotllo això. No sé si els ha funcionat o no, perquè a mi, la veritat, m'interessa entre 0 i menys 0, però ahí estan. t'acabes de Tenen fotre... un circuit i un festival de versions. Jo no ho havia escoltat mai, però sí. Sí, sí. M'encanta, és com... Bueno, mira, tu, Som un meló, també, pobrets, vull dir... som sincers amb el que tenim. Un meló, vull dir... Pobres, saps? Vull dir, pobrets. Sap greu. Vull dir, Déu sí castiga 2 vegades. I he de dir que ara ja no em puc posar molt amb Montmeló perquè m'han Uf. agradat les festes d'allà. No, també en cauen bé, de Montmeló. Alguns, Alguns. sobretot els que surten d'allà. Els que ja han estat poc temps. No, no, està... He de dir que ara... És la nostra rivalitat, Montmeló. Jo hi vaig bastant, ara. Clar, hi ha gent que es pensa que és Vilanova. No, és que Vilanova no existeix, és la Raval de Montornès. Llavors, bueno, Jo hi vaig bastant, ara. I no és maco. no, maco No no és, mentirem maco no tampoc. és, maco Però no és. es passeja bé per allà, vull dir, és... Sí, no hi ha obstacles, no? No és com... No és No, com a segons on vas, que hi ha no és un com... sofà, unes cadires... No és com si te'n vas a la mina, que et trobes un Oi, cadàver, oi, un... oi, No. no, home, no, no, home, no, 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 no. Aquí no passo, que llavors sí que em cancel·len. No, No no. perquè vols entrevistar Hitler, sinó... No, ara en sèrio, posem-nos seriosos. Tu no creus que seria molt guai fer-li algunes preguntes? Està molt bé que en un podcast d'humor ens posem seriosos. No. Més que No. res per la por de que, tio, soc bisexual, no, o sigui, jo em posaria molts problemes amb Que no ell. et faria res. Jo crec que No en em la faria res. intimitat... No, perquè no té un exèrcit darrere. I perquè no té la pistola a mà. Si Jo, no... jo crec que en la Mein intimitat... Heindorf! Home, tio. És un Era bon un tio tio. cachondo. Era com el típic tiet
catxondo, que la taula jijijaja, que És després el fot un cunyau, holocaust. Bueno, és el cunyau portat a l'extrem. bueno, després fot un I holocaust, després deia, intenta enfonsar el Regne Unit, intenta... feia un holocaust i deia, que me l'has traído con un agujero, Bueno, tothom estima Itàlia per la pizza i la pasta i tothom oblida que un dia van conquerir mitja Europa a base de hòstia limpia. Eren els romans. Que guapos els romans, eh? Aquesta cosa de todo hombre piensa una vez Que al día en guapo. el Imperio Romano. O ¿Esto sigui, et passa? A mi no em passa. l'imperi romà, t'ho imagina't? O sigui, És que no... això és com la Setmana Santa a Tarragona, que van tots... Oh, tonta, tonta. O sigui, jo Explica... m'imagino que l'imperi romà era això. O sigui, quan Hispània formava part de l'imperi romà, jo m'imagino això, en plan, surts al carrer i tios amb tambors, tots... Saps? O sigui, jo m'imagino... Si no era això, Sí, que tu saps si algun historiador ens veu i ens ho vol escriure, que ho escrigui. Però si no era això, si algú de si algú Roma, ens si veu, algú de Roma ens vol explicar com si, era, si, si algun romà, si passa algun romano, com diu ell, si si la passa Meloni ens està veient, la Meloni ens està veient i està apretant el no, botonet d'eliminar podcast. doncs aquesta no l'entrevistaria. Quin fàstic. No, però Hitler sí. No, Carda, no seràs tu, masclista. És masclista de dictadors. No, perquè mira, No. a Milei tampoc l'entrevistaria. No, ho sento. Vas veure Milei amb el seu discurs on es travava tota l'estona llegint? No l'he vist. Hòstia, jo... Tampoc m'estranya, perquè va amb unes ulleres de merda. Sí. O sigui, tens molta pasta, cabron. Ves a una òptica i canvia les ulleretes. Sí. O sigui, vas con el león, aquells cabells, aquella cara de merda, i vas amb aquelles És que no has vist que el lleó ulleretes. té com els ulls petitonets? Potser per això. Té molta miopia. Es que un tío está como... y esto no puede ser... No puede... No, Sí ser o no? del poder... Jo no ho he vist, això. Pues, no mola ni res aquest vídeo. És No que, l'he a més, vist, no l'he crec que te'l vist. tinc... Te'l puc buscar en un moment. No, és que no, no és gens podcastero, això. No, Després te'l poso, a la mitja part te'l poso i parlem la següent setmana sobre això. no, però... bueno, Milei, l'altre dia estava parlant amb un argentí i... i no callava. Curiós. La cosa és que estava parlant amb un argentí i vam estar xerrant una mica d'això. I és com, l'únic que té de bo Milei, entre cometes, moltes cometes, i és una cosa que és per això que jo exigeixo que aquí també es faci, no lo de Milei, sinó aquesta part. A veure per on aniràs. Tu, Milei va dir una cosa Una. i, De totes les que he dit. no, però Milei va... El que diu ho creu i ho porta a l'extrem, i ho vol fer i ho Ja. farà. I això és una cosa que no passa, i és una cosa que dic, la política potser hauria de fer aquest canvi, no canvi cap a Sí. Milei, sisplau no, perquè hi ha el Això liberalisme, només ho fan 3 persones. 4. Milei, tu, Milei, jo... Trump, Kim Jong-un, No, home, no. la bona gente de Si este Trump, mundo. si Trump no diu, no fa el que diu. Bueno, sí, aquest és el problema, que sí que ho fa. Però si aquí passés, Ui, després parlarem de Trump. Avui Em no. sembla bé. En el proper En el pro- podcast, d'aquí uns dies, no sabem. quan sigui, Potser portem la mateixa és roba. casualitat de la vida que anirem vestits igual. No. Ja, potser, perquè no ho sé. Jo em trauré això i... Jo no ho sé. Tot això. No ho sé. Després el I em podcast... tragues pantalons també? Però em sembla al·lucinant. O sigui, tio, digues... O sigui, és que amb el meu pare ho parlem molts cops. Per què, com a polític, no pots dir la veritat i dir Ara Mira. què dius, pare? no podem fer això, o no podem fer l'altre, o no, això no m'agrada, o com diu, que diu, me cago en Déu, tio. O sigui, que el papa de... Papa Giorgio, el pare de Jordi Wild, que ens ha deixat aquesta setmana. Jo ho faig amb humor perquè ell tenia molt bon sentit de l'humor, però ara, en sèrio, saps què m'ha fet molta pena? Sí. Sí, perquè jo el seguia, també. És que, encara que no ho sembli, No ho sembla, no? No ho sembla gens. no, però em queia molt bé el Papa Giorgio, que no me'n recordo el nom oficial. Sé que et queda bé, sí. No, No. en sèrio, em queia molt bé, perquè o sigui, al final també és curiós com el Jordi Wild ha explotat la figura del seu pare
Explotat, sona fatal, això. Sí, bastant. Com ha aparegut i s'ha creat un personatge molt estimat, tio. El Papa Giorgio era molt estimat. De fet, hi ha molta gent, també de Latinoamèrica, que, hòstia, s'han sentit dolguts per... I a més perquè té pinta, per desgràcia, no ho sabem, però té pinta de que ha sigut algú sobtat de salut i que ho ha passat malament. Perquè, bueno, el The Wild Project i el Rincón de Giorgio, doncs el Jordi Wild va explicar doncs, que es parava l'activitat perquè estava una persona molt propera doncs, estava passant problemes greus i després va anunciar que s'havia mort i que s'acabava l'activitat de moment perquè havia estat amb sa mare, no? Vull dir que té pinta que per desgràcia, pel que sigui, perquè no sé el que és, però hòstia, em sap greu, em sap molt de greu. Perquè a més no era tan gran i era bon tio. I és una manera d'acabar el podcast per tot el mar. Por todo lo bajo. És que saps que jo, Jordi Wild, A mi em cau bé també. ja ho sé, ja ho sé. Jo, indiferència. Bueno, indiferència no, no em cau bé, però... Jo, mira, sincerament, um, molta gent critica els grans streamers, del que siguin, um, no, perquè sembla que la feina que facin sigui molt senzilla, però no ho és. O sigui, realment... Jo no ho critico per No, no, això, no, eh? però, No. però que molta gent també els hi té tírria, com sobretot Vale. televisions i tal, no? Quan parlen d'aquest tema, l'altre dia va haver una polèmica molt heavy amb Digref perquè van treure al context un clip que clarament ho havien fet a propòsit, que semblava que s'estava rient de no sé quina víctima, no sé on, i després miraves el tall sencer i en aquell moment justament estava llegint el comentari del chat i van treure el clip com si el comentari del chat fos el seu, no? I dius, s'ha de tindre mala folla també per fer això. Però a les televisions hi ha gent que els hi té com una tírria, sobretot la gent boomer, com dient, este niñato, per ficar-se davant d'una càmera, té milions d'euros. Llavors, automàticament, indiferentment del que pensin, diguin o facin, ja li tens tírria, saps? I realment, hòstia, el Jordi crec que és dels tios més currantes. Mira, et diré tres influencers que per mi són extremadament currantes. Un és el Willy Rex. Un és el Vegeta 777 i l'altre és el Jordi Wild. T'ho justifico. No, no puc estar més en desacord amb tu. Per què? Justifica, endavant. Mira, Intenta-ho. crec, si no m'equivoco, que com a mínim abans era així, que tant el Vegeta com el Willy, cada puto dia de l'any, publiquen un vídeo. Fins i tot quan estan de vacances. És a dir, si se'n van 3 setmanes de vacances, les 3 setmanes anteriors treballen al doble per deixar programat i que no hi hagi mai buits en els seus canals. I el Jordi Wild no és tan així, ell sí que es fa vacances, però em sembla dels tios més currantes. O sigui, el The Wild Project et pot agradar o no, et pot agradar a ell o no, però el que ha aconseguit ell, amb una càmera i un micro, i entrevistant a gent tan top, però tant, saps què vull dir? Sí. Hòstia, em sembla fascinant. Com a... Vale, que ja era conegut, que té moltes visites, però que sigui el podcast en espanyol. En espanyol, que no estem parlant del podcast en aranès més escoltat, estem parlant del podcast en espanyol amb tots els respectes a l'aranès, ¿vale? Però, hòstia, que si és el podcast més escoltat en espanyol, de no sé quants milers de podcasts que deuen haver en aquesta llengua, centenars de milers de podcasts, hòstia, xapó. Indiferentment de si t'agrada o no t'agrada. Joder. És com el mèrit empresarial no crec que li tregui el desmèrit personal, Però saps? això per tu, a mi em convé. Aleshores, És veritat que jo puc tindre molts desacords amb la seva manera de pensar. Sí, però, per exemple, al Jordi Wild se li atribueix una figura de fatxa que jo crec que no estan gens d'acord. O sigui, que ell entrevisti i pugui tenir una xerrada amb Arturo Pérez Reverte, per exemple, vaya o, fatxa... o que tingui certa amistat a Miquel Jiménez,
per mi, no justifica que ell sigui o no sigui. És que no... Crec que l'opinió pública de que ell és un fatxa no va perquè estigui entrevistant aquests, No és, perquè no és un sant i té pixades fora de test, ja t'ho dic jo. té I hi ha pixades i moltes coses... pixades Sí, cagades i ja et dic jo que moltes coses no coincideixo amb ell. Moltíssimes, eh? Però d'aquí a que una persona que pensa diferent en algunes coses automàticament passi a ser un fatxa, després quan vinguin els fatxes de veritat, que ja hi són, saps? I no és ni Vox. O sigui, a mi... estic d'acord amb tu. Després parlarem d'això, El però... matís petit que estàs deixant aquí, m'estic d'acord amb tu que és... Potser estem dient fatxa molt ràpid? Sí. Estic d'acord amb tu amb aquest matís. Potser fa falta dir fatxa ràpid per poder... Podríem dir cunyao, per exemple. Crec que Sí. seria més encertat. Igual, cunyadíssim. Bueno, seria més encertat. Ei, olvidona... Clar, però seria més Cunyadíssim. encertat. Cunyat, doncs una mica sí, segurament. I no va el cunyat com... El cunyat no és el El prepàs... cunyau ibérico. Cunyau ibérico no és el prepàs al fatxa. Per mi no, tio. O El sigui, cunyau ibérico és el pas que va abans de ser fatxa. és que Negacionista, de ser... O sigui, jo he sigut de les tu de persones... cunyau, tu com a Pokémon de cunyau, La, de cunyau ibérico, la evolució... l'evolució, com a Digimon, perquè Pokémon només tens un. Com a Digimon que pots evolucionar cap a molts llocs, tu com a cunyau ibérico pots evolucionar cap a negacionista, cap a... No és el seu cas. que no és el seu cas, cap a fatxa, que bé... Que no és el seu cas. No? Depèn depèn de com digivolucioni. I diguéssim que l'altre... T'has mutejat després de tossir. No, crec que no, no? Que et dic que estic fatal, o sigui, podria passar. I l'altra digivolució, diguéssim que seria cap a el viejo pesado que... O sigui, el que no és fatxa, però s'acerca, però tampoc no ho promulga, però és molt pesat, bromes... Bueno, És el cunyau portat a l'extrem, saps? bueno, Cunyau quan es fa viejo. jo és que crec que en aquest país som experts en ficar etiquetes de les quals després ens arrepentim. Per exemple, mai he sigut molt fan de dir fatxa, per exemple, algú que és sent espanyol. Home, no, clar que no. Però es fa fet. Aquí Sí. s'ha fet molt. I a Espanya se li diu fatxa a una persona segurament amb sutils tocs de neofeixisme. No et dic jo que no. Per exemple, Vox té tocs de neofeixisme saco. I Milei també. No té tocs. És neofascista. Però entén-me, no? Sí. Bueno, és que no ho sé. O sigui, jo tinc Vox dubtes. en sí, sí. Però jo tinc dubtes i et dic per què. Perquè Jo està la falange dins de Vox. No està la falange dins de Vox. Sí. I si tu vas, per exemple, vas un 12 d'octubre a Plaza Espanya, allà veuràs els feixistes de veritat. Allà es veuràs. I allà te n'adones que dius... Que la major part porten pulseres de Vox. No, no, això és fals. O sigui, els nazis i els feixistes espanyols, els de veritat, els que si vas pel tren i tens una xapa antifeixista potser et fot una païssa que et maten, aquests, que són nazis i són falangistes, bueno, de fet, o són nazis o són Són falangistes, falangistes, sí, sí. perquè entre ells també tenen rivalitat, um, molts d'ells no voten a Vox. És veritat que hi ha alguns d'ells, sobretot de la falange, alguns que sí que han passat a Vox. Per això dic que té sutils bastants tocs de pintura de Però és que neofeixisme. no li diria tocs, ni sutils en el moment en què tens En gent de la falange dins En del teu partit. realitat, és un partit populista, Sí, racista, sí. islamòfob. També Sí. t'haig de dir que em sembla bastant més islamòfob Aliança Catalana, però, per exemple, No el conec. per mi Aliança Catalana, hi ha gent que diu són els feixistes catalans, i jo diria que no. Per mi són els racistes catalans, però no feixistes. Saps? Per mi, que segur que m'estic equivocant i que això hi ha gent que li pot sagnar les orelles i dir-me de tot. Però jo penso que diem massa fàcils, a vegades, certes paraules. Jo, per exemple, he parlat amb historiadors que diuen, fa anys, ja quan tot l'1 d'octubre i tal, que deien, ens estem equivocant dient feixistes als que no ho són. Perquè, per exemple, hi havia gent que defensava la unitat d'Espanya i això no et converteix en feixisme. O sigui, un feixisme és una gent amb una ideologia... És que el feixisme és una ideologia que defensa unes coses concretes. És veritat que el neofeixisme ha canviat perquè el feixisme és de fa bastant
bastants segles, no? I el No, el feixisme, feixisme, l'últim feixisme fa menys de 100 bueno, anys. el feixisme de Mussolini i que està Fa inspirat, menys de 100 anys, això. sí, però entén-me, no? I aquí Franco i Hitler, tot això fa Bueno, menys de 100 anys. però Franco era un Franco va morir al personatge que t'hi llit. cagues. Va morir al puto llit, tio. Sí, O sigui, no està oblidat i per i res. el que ha passat en aquest país és una vergonya. Però, hòstia, parèntesis, tu sabies que Hitler i Franco van fer una reunió a Alemanya on venia un tren de... Saps aquesta història? És boníssima. Explicarà igualment per als daixonses, per als nostres Franco i Hitler telespectadors. havien de fer una reunió a Alemanya. Franco havia de sortir d'Espanya en tren i arribar a Alemanya. El tren, que era la Renfe de l'època, perquè és veritat, vull dir, i va, i arriba tard. Arriba tard en un tren de merda, destrossat, que fotia pena, i Hitler, que va haver-lo d'esperar, però molt, no, no sé, ara no me'n recordo quan, però bastant, bueno, va, i es veu que Franco, o sigui, un desastre d'entrevista, no sabia, clar, Franco amb el seu anglès, que era horrible, que era nivell P5, My name is Franco, how are you? The toilet is in front de... Saps? O sigui, aquest nivell d'anglès. Clar, i Hitler dient, aquest tio és idiota, És és un tonto, inútil. és gilipolles. Sí. O sigui, que Hitler et digui això, Fascista però gilipolles. surrealista. Bueno, no sé, és un debat. Sí que és veritat que jo quan m'enfado soc dels que també diu fetge ràpid, Sí, ho admeto, vull dir. jo també. Però és veritat que profundament quan ho analitzo, és que és un temps raro i que jo no crec que sigui el més adequat per definir què és el neofeixisme, saps? Perquè és que no sé ben bé què és el Crec neofeixisme. que s'està... Crec que, o sigui, Perquè és una barreja de liberalisme tapat amb populisme, o sigui, una amalgama de coses rares, no? De Meloni, jo d'Erdogans, l'entenc de, més... de, de, de Vox i un... No, Vull dir, no l'entens més com o sigui, neofascisme, neonazisme i tot això, no ho entens més com que, diguéssim, s'està adaptant a l'època? O sigui, s'està adaptant al discurs actual i a la... I en el, perquè, per exemple, sí, però Vox no et diu directament que és racista, no et diu Però, directament que està en però contra jo de... crec que el que s'està adaptant és el feixisme, perquè jo crec que el nazisme no s'està adaptant. O sigui, el nazisme, el neonazisme, pensa el mateix que pensava Hitler i que si veuen un negre pel carrer Sí, potser li calen una no, i pallissa. el feixisme també, però el neonazisme i el neofeixisme vol dir que s'adapten a l'època. Mm. Vol dir que a l'hora Eh, a l'hora de xerrar d'això mm. no ho diuen molt obertament. Per exemple, ells no fan servir, no es posen una esvàstica i no es tatuen una esvàstica com a símbol nazi, saps? Es Bueno, hi ha, tatuen, hi ha que sí. Els sí, nazis, sí. però es tatuen altres coses que són símbols nazis que no són tan coneguts. O es tatuen, saps? O sigui, vull dir, s'adapten a l'època de sé que no puc dir certes coses, així que les diré Ja. per darrere. Però, per exemple, amb això t'haig de dir que, per exemple, hòstia, se m'ha oblidat. T'ho Què amaga't t'anava a que dir? Eh, s'adapten a l'època. El neonazisme i el neofeixisme és com que s'adapten a la comunicació actual, la forma de... Se m'ha oblidat, se m'ha anat al cap. És que ja us dic que estic espès avui. Doncs no et Uh, queda ni res. bueno, el que anava dient, no? Que el nazisme jo crec que no s'ha adaptat tant. Jo crec que el feixisme sí, però que jo crec que és un terme encara per definir. O com a mínim, si s'ha definit, jo no ho he vist. O Sí, sigui, crec que més aviat no tenim, m'entens no o no? tenim, sí, més aviat no tenim el coneixement Que, de si que, s'ha definit que o jo he no. dit que Aliança Catalana per mi no és neofeixista, però potser quan trobem aquesta definició de com a... Perquè no em toca a mi, ha de ser una barreja entre politòlegs, historiadors, que mirin, no? Com ha anat evolucionant aquest pensament, aquesta ideologia, i potser arribem a la conclusió que sí, que Aliança Catalana és un partit neofeixista. O potser no. Aliança Catalana el que sí que és clarament és islamòfob. O Sí. sigui, té una islamofòbia que te cagues i és racista que t'hi cagues. O sigui, la dreta catalana en general Sí, és racista. però Vull dir, el fet de ser de en el dretes... cas d'Aliança Catalana és obertament racista i ho diu, tu preguntes a l'Oriol i et diu sí, sóc islamòfoba, no vull l'islam, saps? Vull dir, ella, en canvi, per exemple, a l'Abascal,
que parla molt, justament, si t'hi fixes, ho amaga més, això. molt. Tothom sap que ho és, però ho amaga bastant. Tots els seus discursos van cap aquí, però és el que et dic, s'adapten a la nova època a parlar de forma que no es noti el seu missatge final. Et diuen coses que més o menys és com, t'hi pots sentir identificat, però és com, no, hombre, nos roban, nos maten, no sé quantos, i és com, a mi m'han atracat 2 Sí. cops i els 2 cops han sigut autòctons. O Jo no, sigui, no puc dir el mateix. Llavors no obrirem aquest meló. però no, està La bé, meva Play 4 ha acabat al Marroc. sí, Llavors, però no vol dir que t'hagis robat algú del Marroc, bueno, perquè al final el que la xarxa aquesta de bueno. motos que van desmantelar a Caldes, no, Jo tinc la A sospita Palau, que sí, però això no em... Vull dir, no però per això tinc tírria a tots a... la xarxa aquesta de motos que van desmantelar, de venda de parts de motos i tot això, de Palau, eren també d'aquí i d'allà, i tot ha acabat al Marroc igual. La Sí, cosa és que acaba al Marroc. La cosa és que, si no han sigut, si també han sigut gent d'allà, és lògic, perquè no vol dir que el robat no és innat no. d'un sol d'esto, joder, tio, no em surt el nom. Ètnia. De fet, Aleshores, bueno, en realitat sí. sí, perquè els britànics van Espanya ens robar. roba. Jo anava a dir els britànics. No, és broma, és Vaig broma. parlar vaig parlar No, amb no, un és estudiant. broma, depèn qui No, no, m'escolti. Que l'expoli fiscal existeix, home, ai, sí. tant. Potser la frase Espanya ens roba és bastant Vaig parlar poc encertada. amb un que estava estudiant arqueologia i em va dir molta broma amb que Regne Unit són uns lladres de tot el tema d'art i de més, o sigui, Egipte. Saps qui són els majors, o sigui, els que roben més a totes les altres cultures a nivell històric? I et sorprendrà moltíssim Què? perquè farà que els odiis encara més. Els francesos. Són... Explica't. Bueno, és veritat. Ara que ho dius, és veritat. És al·lucinant. En temes d'art i història, sí. És que pensa tu una mica. És veritat, sí, sí. Què foten els francesos tenint tot de coses d'Itàlia, per exemple? Bueno, és que això Què és foten molt els heavy. francesos tenint tot, o sigui, tot de coses d'Egipte, El, Marroc, els europeus amb els africans i els asiàtics, sobretot, per exemple, amb Egipte. O sigui, Sí, què cony carda una mòmia? La mòmia de Tutankamon o de no sé qui, a un museu britànic, a un museu francès, a un museu espanyol. Sí, tu vas a Madrid i tens una part d'un temple que van donar perquè sí, hi havia inundacions i no sé què, però després pots tornar-les, no? Vull dir, és moltes cometes de van donar, perquè és com, van donar perquè eren ells mateixos que estaven en allà i s'ho donen a si mateixos. És com, en realitat, ai, en realitat, vull dir, la hipocresia dels països, en general, de dir... És com Europa. A Europa, parlem de la llibertat, de que som països tolerants, països d'acollida, però després no hi ha una puta línia, una puta via segura. I els africans han de vindre pel mar i s'han d'ofegar al Mediterrani. I quan arriben aquí troben unes tanques a Ceuta i Melilla que són dobles amb cotxilles, dius, però després som supertolerants, mires l'Àfrica, és una quadrícula perfecta que ens hem repartit tots, però no som racistes, és el capital, no. amigo. No? I dius, a veure, És que no t'equivoquis, ja no. poca broma, França amb Àfrica a dia d'avui continua tenint molt poder. I tant. I Però si dius, França si França és l'exèrcit que està a molta part d'Àfrica, és francès. sí, sí. Et sembla bé si ho deixem aquí? Amb l'exèrcit francès robant a No, Tokiski? Clar amb que unes sí. galetitas de la Endavant. suerte. De la fortuna, de la Com saps suerte no. posar-me com saps posar-me catxondo, Sergi? És possible que estiguin hipergramollides. Després Ningú... d'aquesta última part, on he dit que Aliança Catalana no és feixista No, i després em de l'última part cancel·len, de dir que els europeus robem, anem a robar sí. unes galetes de la sort de Xina. Anem a fer apropiació cultural. No, no. Treu-me A treu veure, treu unes galetes, com Sergi. a resum, perquè jo crec que en clau d'humor hem dit moltes coses i... Sobretot entendre això, que és clau d'humor. O sigui, estem Sí, en un podcast on no volem... Volem poder parlar les coses... La idea principal sempre ha sigut voler parlar les coses com a dos col·legues, tres sí. col·legues, si ve el calvo del Joan, però No, com a dos però, col·legues i però, a però, vegades se'ns però, en va vull una que, mica però l'humor. vull que se mantengui perquè al final són temes molt sensibles i jo no estic dient que l'Oriol no sigui una fatxa. Dic que no sé si encaixa en el terme de neofeixisme.
Vull dir, per exemple, no? Vull dir, és Al racista, ho final, és. tots No, dos sabem que no amb la sabem... Bascal, pues más de lo mismo. Amb la Meloni, amb la Le Pen i amb Trump, pues más de lo mismo. Però al final és un moment en el que estem que és hipercomplex i que realment s'ha de dir, no som experts en això, llavors, quan els experts es posicionin i diguin, doncs això és això, bueno, doncs ja està, Exacte. que ho raonin i ja debatrem amb una base més científica. I si estem d'acord o no estem d'acord i De de més. moment, la realitat, que Això, som... això. This is America. Great again. Vinga, va, anem a per una Has, galletita de... acabes de juntar dos discursos que no... Sí, O sigui, és l'antagònic un de l'altre. La bona suerte, nen. 5 grams, eh? Ho fan lleuger. m'agraden, Aquestes 100 grams sempre són Uf, bons. cada cop... Ah, no, no, no. Que no estan remullades, que estan super ben tancades al buit, aquestes coses. Que te l'has de menjar després de llegir-ho, si no et dona mala sort. Total, per la sort que Pues et dona llavors això... aquella que em vaig menjar l'altre dia estava fatal. O sigui, ha vingut de Xina oberta i... No, home, no, no facis això, desgraciat. Ai, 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 ai. Oh! Va, de conya amb tot el que hem parlat. Vols que Ten... llegeixi jo la meva, No, aleshores, no, primer, no. i després tu la teva? Tener una mente abierta, todo te sonríe. A veure, està com una mica raro escrit. Com? Tener una mente abierta, todo te sonríe. Com? Són dos frases i tu les has d'autocompletar. Tener una mente abierta, Sí. todo te sonríe. Vinga, va, toca. Hòstia. És Hitler amb tu. Siempre hay alguien cuidando de ti en silencio. Home, no! Jo que jo, home... Bueno, el cadàver sí. Què No, t'agrada, perquè... Sergi? Què t'agrada? No, perquè mort ja està bé aquell home. Ah, sí. Una cosa, jo segueixo pensant, sempre hi ha alguien cuidando de ti en silencio? Vol dir que si em menjo la galeta tindré bona sort i algú estarà cuidant de mi en silenci? O vol dir que hi ha gent cuidant de mi en silenci? O sigui, què passa amb això? O És, sigui, quina la, sort em dona això? és una frase mística. És una frase que va dir Del Mahatma papa, Gandhi, del papa de... del papa del Tíbet, Mahatma Gandhi, que va dir... Bueno, jo ho va dir en anglès, va dir... A person's take care of you sil s- Silent. silently, all the time. Yeah, motherfucking... No, motherfucking wild. No, No. Jordi motherfucking wild. Això ets tu? No, no. Vinga, va. Bueno, Bueno, bueno. amb això, amb mi quasi morint-me i havent de fer un tall, perquè evidentment això ho tallaré. Sí, home, sí. Deixem el podcast avui, així que ens veiem a la propera i si no esteu subscrits, subscriviu-vos. Avui ho he dit bé a la primera, eh? Sí. Mira que Subscriviu-vos perquè, no ho intentis dos cops, perquè... perquè és molt important per nosaltres, ens feu una mica més feliços si heu aguantat fins aquí. Després d'escoltar l'última part, se'ns ha anat l'olla parlant de Hitler i tal, potser tallo ara. No passa res, tio. La gràcia del podcast són dos col·legues parlant de merda. Faig com els jueus. Tallo. Talla això, sí, talla Vinga. això. No, talla això, talla això, no. Agur! Like.